Així anem per aquests mons de Déu. Per tant, la crisi és per alguns, que quedi clar. I encara, si em permeteu, a aquestes alçades, una petita anècdota. Quan va fallar General Motors, el govern americà, cosa que no té el costum de fer, va creure que valia la pena intervenir i va voler salvar General Motors. Als Estats Units, en general, les empreses les deixa caure, però General Motors li va semblar tan emblemàtica que la va salvar. Quants diners va posar el govern americà per salvar General Motors? 50.000 milions de dòlars. Segons l'ONU, aquesta és la quantitat necessària per erradicar durant un any la fam en el món. Però no, preferien salvar General Motors. Un cop la van haver salvat, el govern americà va dir: jo no m'ho vull quedar, no sóc un país d'empreses públiques, la deixaré en mans privades una altra vegada. Però això sí, hi posaré una nova gerència, perquè ja s'ha vist que la gerència anterior més aviat era una mica cacatua que ha fet caure l'empresa. I aleshores el govern americà va designar a una empresa d'aquestes que als americans els agraden tant, que es diu The Management, que portés la nova General Motors. Una empresa que es diu Carlyle. El nom de Carlyle potser no ens digui res, però a tots ens diu alguna cosa. Almenys els que tenim cotxe i l'hem de revisar un cop cada any. Quan passem la ITV, no sé aquí les comarques gironines com ho teniu, però per allà a Barcelona, la ITV amb un 80% la passes a una empresa que es diu A+. No sé si per aquí també existeix. Doncs bé, A+ és Carlyle. I Carlyle té un interessantíssim llistat d'accionistes. Vaig llegir-me'l i dos dels accionistes més importants es deien respectivament família Bush i família Bin Laden. Exactament. Bé, aquesta és una mica la realitat d'aquest capitalisme que ens envolta. Per tant, primera raó per la que la gent s'ho passa malament. No hi ha feina, però si volguéssim hi haurien solucions. Segona part d'aquest primer apartat. No hi ha benestar perquè l'Estat falla, perquè el govern disminueix les subvencions d'atur, trenca el PIRMI, retalla la sanitat, fa pagar productes farmacèutics, retalla l'educació, com hem vist a partir d'aquest dematí, etc. I per què el govern diu que li passa això? Senzillament perquè diu que no té diners. Pregunta: és veritat que el govern no té diners? Resposta: sí. Però per què no els té? O bé perquè ingressa massa poc, o bé perquè gasta massa malament. Les dues coses són perfectament factibles. Qui ingressa massa poc? Sens dubte. Tant el govern català que tant rondina, com el govern espanyol. El govern català, tan bon punt va arribar al poder ara fa un any i mig, va prendre una primera decisió: suspendre, deixar de cobrar l'impost de successions, que no era gaire car i que només pagaven les herències més elevades de totes. Quan va deixar d'ingressar el govern català en aquesta circumstància? 55 milions d'euros. Això al febrer de l'any 2011. Agost del 2011. El govern català diu que aquells que cobren la renda mínima d'inserció, aquells que cobren el PIRMI, fan trampa. I els hi suspèn durant 2 o 3 mesos el PIRMI. Comença a revisar-los a tots i alguns els exclou definitivament del sistema. Què estalvia el govern català? 55 milions d'euros. Els mateixos que havia deixat de cobrar a les herències. Això se'n diu Robin Hood a la inversa. Treuen els pobres per donar als rics. Però, atenció, aquest element, si el veiem en el cas català, encara seria un element menor. El cas escandalós és l'element major, l'element del govern espanyol. El govern espanyol diu que no té diners. Ens ho va dir encara la darrera vegada que es va manifestar, que com recordarem va ser el 19 de juliol, dia en què es va produir la darrera manifestació convocada pels sindicats en contra de les retallades. Què va acordar aquell dia el govern espanyol? Pujar l'IVA i, per altra banda, retallar algunes de les prestacions socials que hi havia. Quines manifestacions va fer en aquell moment el senyor Rajoy? Va dir que amb aquest tipus d'estalvi i amb aquests nous ingressos derivats de la pujada de l'IVA, el govern espanyol, en els 3 propers anys, millor dit, 2012, 2013 i 2014, arribaria a recaptar 65.000 milions d'euros, que són bàsics per a la nostra economia. Mira per on. Durant el mes d'agost, el Gremi d'Inspectors d'Hisenda espanyols acaba de fer públic un estudi sobre el frau fiscal a Espanya. I aquest estudi, l'Associació d'Inspectors ha valorat el frau fiscal a Espanya amb 92.000 milions d'euros per any. El qual vol dir que 2012, 2013 i 2014, si recaptessin els impostos que la gent hauria de pagar i no paga, ens suposarien 276.000 milions d'euros, mentre que totes les retallades del senyor Rajoy només en representen 65.000. Però el més curiós és que aquest estudi fa constar
que el 72% del frau fiscal a Espanya és comès per grans fortunes, per grans empreses i per grans banques. Només el Banc de Santander i el Solet té sucursals per amagar impostos establertes en 15 paradisos fiscals. Aquests són els que haurien de pagar els impostos i no els paguen. I la gent tots com uns xaiets diuen que ens hem d'apretar el cinturó. No pot ser de cap manera. I no hi ha cap tipus de voluntat política de fer que aquesta gent que no paga els impostos els pagui. Ni aquí ni enlloc. A França, ara fa uns quants mesos, va ser processada per frau fiscal la senyora més rica del país. Una senyora que es diu Liliane Bettencourt, propietària dels laboratoris de perfumeria L'Oréal. Però mira per on. Es va descobrir i es va fer públic que aquesta senyora, la primera evasora d'impostos a França, era al mateix temps la persona que més diners havia arreglat a un tal Nicolas Sarkozy per finançar-li la campanya electoral. El màxim corrupte amb el president de la República. Així directament. Bé, què passa? Que el president Sarkozy tenia immunitat durant els 5 anys de presidència. Per l'acabar els 5 anys d'immunitat, l'endemà mateix la policia es presentava a casa seva. I molt probablement d'aquí poques setmanes serà processat per frau. Igual que encara és processat per frau i encara té el judici pendent el seu antecessor, el senyor Jacques Chirac, un altre estafador de categoria. Han perdut la immunitat i són jutjats. A Espanya, el cap d'estat, no perd la immunitat, per tant, per aquesta banda no hi ha problemes. Però sí que hi ha alguns elements importants. El mes de novembre de l'any 2009, la reina Sofia va complir 70 anys. Com que es veu que a la senyora li agrada la música, me li van oferir un concert de celebració. L'endemà, tots els diaris ens posaven la fotografia de la reina i els seus acompanyants al moment de la sortida del concert. Qui es veia en aquesta fotografia? Doncs home, com és de suposar, s'hi veia la reina. Qui més s'hi veia? El seu marit, el rei, que no és tant de suposar donades les circumstàncies. Però mira, aquell dia hi era. Qui més hi apareixia? El príncep, la princesa, les infantes, i en aquell moment algun marit de les infantes i tot. Molt bé. I qui sortia en aquella fotografia, a part dels que acabo d'esmentar? Una única persona de la qual jo no en coneixia la cara. Els altres, més o menys, els coneixes a tots. I vaig pensar, i qui és aquest infiltrat? O millor dit, qui és aquesta infiltrada? Perquè es tractava d'una senyora. Vaig mirar al peu de pàgina i al peu de pàgina m'ho explicava. L'única que no era de la família real, plantificada allà. Es diu Paloma Ochea i està casada amb un senyor que es diu Emilio Botín, primer banquer i primer evasor d'impostos del país. Així van les coses. De manera que per aquest costat mai podrem suplir a les necessitats de l'estat del benestar. Però les dificultats que té un govern per pagar no venen només a ingressar poc, també venen de gastar malament. I per gastar malament jo trobo que hi ha 2 problemes fonamentals. Un, els que em coneixen fa anys ho saben, una obsessió meva i afortunadament d'algunes altres persones. Una despesa absolutament inútil i innecessària. Es diu despesa militar. En un moment com l'actual, sense cap tipus d'amenaça a la vista, els puc assegurar que el govern espanyol gasta cada dia 52 milions d'euros. Cada dia, 52 milions d'euros. I si van llegir el diari de la setmana passada veuran que hi ha hagut una rectificació a mig any dels pressupostos de l'Estat que ha fet que tots els ministeris espanyols a l'any 2012 hagin baixat el pressupost i un sol ministeri l'hagi pujat. Es diu Ministeri de Defensa i aquest any de crisi el Ministeri de Defensa té un pressupost 28% superior al de l'any passat. I amb què se'l gasta? Doncs miri, amb moltes coses, però una que és indignant. Se'l gasta amb la construcció d'un avió de combat. Espanya construeix, no ara, ja fa 19 anys, juntament amb altres països europeus, un avió de combat anomenat Eurofighter. Ja fa alguns anys, el que era primer ministre alemany, un senyor que es diu Schröder, va fer un discurs i va dir que Alemanya és un dels països que participa en aquest projecte d'avió de combat. Miraré que Alemanya se'n vagi d'aquest projecte, per 2 raons. Primera, perquè és un projecte caríssim. Segona, perquè és un projecte d'un avió dissenyat per atacar la Unió Soviètica, que ja no existeix. De manera que no cal que el fem. Al cap d'un cert temps, el senyor Schröder va fer unes altres declaracions i va dir, jo ja volia abandonar aquest projecte d'avió de combat, però industrials, banquers i militars no m'ho han deixat fer. Escolti, qui governa la democràcia alemanya?
La Schröder, suposadament escollit pel poble, o els militars, els industrials i els banquers. No cal que els digui qui governa la democràcia alemanya, i molt em temo que totes les altres democràcies del món. Espanya també participa en aquest avió de combat. Ja ho crec que hi participa. No som els més grans, però estem participant-hi amb 3 països més, que són Alemanya, Anglaterra i Itàlia. Espanya, cada any, finançar aquest avió de combat li costa 1.300 milions d'euros. Perquè se'n facin una idea, 1.300 milions d'euros és exactament la mateixa quantitat que l'any passat el govern espanyol es va estalviar al no pujar les pensions. Algú de vostès hauria d'haver afectat l'any passat al veure que el govern no pujava les pensions. Doncs tot l'estalvi que el govern espanyol va fer l'any passat al no pujar les pensions va ser de 1.300 milions d'euros. Exactament la mateixa quantitat que van destinar a pagar la part corresponent de l'avió de combat. Però tot i que per nosaltres pagar aquest avió de combat resulta caríssim amb els 1.300 milions d'euros, a nivell europeu és relativament poc, perquè Anglaterra, Itàlia i Alemanya paguen més que nosaltres. En concret, pagar 1.300 milions d'euros vol dir finançar el 13% del cost de l'avió. Espanya financia el 13% del cost de l'avió i construeix, per tant, el 13% de l'avió. En concret, la cua i l'ala esquerra. Si vostès tenen en compte que Itàlia construeix l'ala dreta, ens podem preguntar raonablement si l'avió serà estable o no serà. I no cal que els digui que no, perquè quan fa uns anys es van enviar un exemplar, es va estavellar l'endemà. No podem, sisplau, no podem. Ara fa uns mesos va dimitir el segon de la senyora Chacón, que havia sigut el segon del Ministeri. Un senyor que es diu Constantino Méndez. I què va dir aquest tal Constantino Méndez? Com que ja no estava al govern, ja deia el que volia, va dir: en los últimos años, desde el Ministerio de Defensa, hemos comprado armas que no necesitábamos y que pretendíamos pagar con dinero que no teníamos. Textualment, declaracions d'aquest senyor. Per tant, si no hi ha diners, és, en primer lloc, perquè no cobrim el frau fiscal. En segon lloc, perquè gastem malament en defensa. I en tercer lloc, principalíssim lloc, perquè fem una cosa que no s'hauria de fer mai, salvant els bancs. Els bancs, no s'escandalitzi ningú pel que diré, no s'han de salvar. Els bancs s'han de deixar caure i automàticament jutjar els banquers. Això només ho ha fet un sol país, que es diu Islàndia. Ho hauríem de fer-ho immediatament, immediatament. I per què no es fa això? Perquè la gent té por que si no salvem els bancs ens arrastren a tots nosaltres amb els estalvis. Però avui per avui, i encara més des de fa 15 dies que han reforçat el fons, existeix una cosa que es diu fons de garantia bancària, fons de garantia dels comptes corrents, segons el qual, suposant que el nostre banc vagi malament, el Banc d'Espanya ens garanteix uns dipòsits de fins a 100.000 euros per compte corrent. És a dir, que si el banc amb el que jo treballo fa fallida, el govern, a través del fons de garantia de dipòsits, em paga els primers 100.000 euros que jo tingui en aquell banc. Algú dirà, home, i si en tinc més de 100.000? Mira, si en tens més de 100.000 és que en tens molts, això d'entrada. Però, per altra banda, sempre pots fer la trampeta de posar-ne 100.000 en aquest banc, 100.000 en aquest altre, i ja en tens automàticament protegits 200.000. Els bancs s'han de deixar caure. Han caigut almenys una trentena de bancs en aquests darrers 4 o 5 anys. Ni un sol banquer ha estat processat i jutjat. Ni un sol banquer. Al contrari, han marxat tots amb indemnitzacions i la cartera plena del davant al darrere. Hi ha casos veritablement escandalosos.